darrere meu està, hi ha una central nuclear, bueno, en realitat són dos centrals nuclears, dos grups de 1.000 megawatts cada un, i funcionen, com diu la pròpia paraula, central nuclear, funcionen en energia nuclear, en urani enriquit. L'urani el porten, el fiquen dins els nuclis, a contenció, a l'edifici de contenció, escalfen aigua, fan vapor i fan llum. Aviam, aquesta central nuclear es va construir, es van començar a construir-la als anys 70, en plena època, a final del franquisme, l'expansionisme industrial de l'última època franquista. I formava part d'un pla energètic per convertir tota la península ibèrica en productora d'energia elèctrica nuclear. Bé, al final es van fer les dues centrals nuclears d'Ascó, es van fer a Cofrentes, es van fer alguna altra més, però aquí, en este poble, va haver una gran oposició a la central nuclear. Van haver, de fet, aquí a Ascó és on neix el moviment antinuclear, el primer moviment ecologista de tot l'estat espanyol, pràcticament, perquè Ascó i d'altres llocs, però aquí va ser una de les zones perquè va haver una oposició molt forta, no? Llavors, l'estratègia nuclear va ser molt clara des del primer moment, va ser comprar a la població amb els llocs de treball nuclears. És a dir, aquesta zona era una zona, havia estat sempre una zona de subsistència agrícola, amb un oli excel·lent i amb un vi excel·lent. A més, Ascó tenia una gran tradició en molins d'oli, però als anys 70 va haver una profunda crisi de tot el món agrícola, de la subsistència agrícola d'aquestes comarques, i aprofitant això, d'alguna manera, el poble pues, va sucumbir davant del poderós, de la poderosa indústria nuclear. De fet, en aquella època ja es deia que era la lluita antinuclear d'Ascó era David contra Goliat, perquè evidentment el poble d'Ascó en aquells moments, jo recordo, jo tenia 15 anys i la imatge, els records que jo tinc és les de les pel·lícules de la febre de l'or americà. Hi havia 10 puticlubs, 20 o 30 bars, se jugava a cartes molt fort, tot tipus de drogues podies trobar en aquells moments per este poblet d'Ascó. Clar, de repente aquí van arribar 3 o 4 mil treballadors de fora. És que clar, i a més, com que volien acabar la central nuclear, se cobrava moltíssim. Hi havia els obrers, els peons, cobraven unes barbaritats. I clar, es va agafar, era aquells anys del canvi polític, de la transició, del que se'n diu transició, i això, pues, com que volien acabar la central nuclear, perquè aquesta central nuclear se construïa de manera paral·lela en la de Lemóniz. De manera paral·lela, fent la d'Ascó i la de Lemóniz. Què va passar? A Lemóniz va haver una gran oposició, fins i tot ETA va intervenir i van haver morts d'enginyers i bueno, van haver alguns atemptats i van deixar de fer Lemóniz, però estaven interessantíssims en que Ascó s'acabés de la manera com fos. Llavors, totes les protestes sindicals, lo que demanessin, i per tant se cobraven molts bitllets, molts. I Ascó era, ja et dic, la imatge és de la febre de l'or. Tot i en això hi havia un grup a la població que eren antinuclears. Després van passar els anys, això va ser les primeres eleccions a la democràcia, el grup antinuclear estava a l'alcaldia, va haver una forta oposició, però després quina va ser l'estratègia de l'empresa per tombar aquell ajuntament antinuclear que mantenia la central parada, tot i que estava construïda encara. Quina va ser l'estratègia? L'estratègia va ser molt senzilla.
Els treballadors de fora d'Ascó els van censar a l'Ajuntament. Clar, un poblet de 1.000 habitants, en tants treballadors que els van censar aquí, en dret a vot, jo estava a una taula electoral i van arribar una allau de vots que van tombar els antinuclears. En aquest moment, l'alcalde antinuclear i famílies molt posicionades en el tema nuclear havien anunciat que si la central funcionava, marxaven. Aleshores, a partir d'allí se va originar un exili ecològic, no? de la meva família, i moltes van marxar d'Ascó. ¡Huele! Bueno, la central nuclear, automàticament, tots... El nou ajuntament que va entrar a la central nuclear era un ajuntament de treballadors de la pròpia central. Per tant, ja ho tenien tot. I això ha funcionat fins ara. Llavors, la central nuclear aquí ho té tot comprat, la gent viu dels cànons energètics, estem davant d'un poble que és, jo crec que és un dels pobles més rics de tota Europa, perquè els cànons energètics que rep Ascó són multimilionaris, però brutals. Per tant, el poble, els que han quedat, els han diríem d'alguna manera, han eliminat els antinuclears, ja els van eliminar a la seva època, però tothom, una gran majoria, viu de la central i viu de tot això, no? L'argument dels pronuclears era que, bueno, aquí es lligarien els gossos en llenguanisses. Aquí es prometia el progrés, però aquell progrés fulgurant. Una central nuclear, llum, aigua, aquí carreteres, vivendes, això creixerà. Bueno, estem a prop de tots els llocs. Això serà, bueno, xauxa, quasi bé, no? Han passat 30 anys i demogràficament això està pitjor que abans. És a dir, que aquí allò, tot allò que es va prometre no existeix. Què passa? Clar, hi ha una estratègia. Quina és l'estratègia de les empreses? Que a una zona nuclear no hi pot haver gent, perquè si hi ha gent, això suposa augmentar el risc de perill, evacuació, clar, és molt diferent. Evacuació o el tant % d'afectació a 1 milió d'habitants que a 3.000. És a dir, si aquí, com hi han hagut a d'altres zones del món, estudis d'impacte ambiental d'una central nuclear, de les radiacions, se fa un estudi aquí, clar, és molt diferent o és molt difícil de demostrar que hi ha un 10% més d'aborts, per exemple, o de càncers o de leucèmies, en un grup de població molt petit, de 1.000 habitants, un 5% és no res. I com ho demostres que és? En canvi, si hi hagués a l'entorn 2 milions d'habitants, un 5% és moltíssim. Per tant, les centrals nuclears i la pròpia administració, en consorci de la pròpia administració, ja procuren deshabitar les zones a l'entorn de les nuclears i procuren que els únics habitants que hi hagi siguin els propis treballadors. Ja està, és un sistema que jo dic que és caciquil industrial o caciquil directament nuclear, perquè aquí només interessa que visqui la gent que treballa a la central. ¡Huele! Molt senzill, l'urani enriquit, resulta que el porten aquí en uns containers, perquè és altament contaminant, el porten i el fiquen dins a l'edifici de contenció. Llavors fiquen les barres d'urani, el bombardegen i fan, diríem, d'alguna manera és com una explosió atòmica relativament controlada, i això genera una gran energia calorífica. Llavors aquí hi ha diferents circuits, el primari, el secundari, el terciari, i estos circuits s'acalenta l'aigua, fan vapor, i el vapor a molta pressió farà una turbina, i aquesta turbina fa anar la llum. Vull dir, el sistema és aquest, és a dir, l'urani enriquit és per calentar l'aigua. Per tant, és el sistema típic i clàssic de les centrals nuclears. Bé, jo crec que és un perill
tot i que la gent, jo vinc a Flix i la gent d'aquí no es viu amb la sensació de perill, però és un perill imminent, evidentment, i després de Txernòbil, i més després del que ha passat al Japó, imagineu-se. Per tant, la qüestió és seriosa. El que passa és que clar, que el perill és el perill d'un desastre greu com el del Japó. Abarca una zona tan gran que dius, bueno, aquí estàs igual que Reus, que Tarragona, que Tortosa, vull dir, és tota la zona. Perquè, clar, tot això es magnifica. Al Japó mateix hi ha extensions brutals que no s'hi podrà tornar a anar en centenars d'anys, o a Txernòbil. Per tant, aquí hi ha un perill. Evidentment, convius amb el perill, saps que hi és, però tampoc t'afecta diàriament, si no, no podries viure, seria impossible, no? Llavors, bueno, les centrals nuclears té tota una reglamentació, són indústries perilloses, altament perilloses, contaminants, i hi ha tota una sèrie de mesures de seguretat. Llavors, nosaltres, els ciutadans d'aquí, que vivim aquí, doncs bé, d'alguna manera, hem de confiar en que aquestes mesures de seguretat es compleixin. Bueno, segons la llei de la instal·lació de centrals nuclears, una central nuclear no pot funcionar si no hi ha abans un pla d'emergència, una cosa molt lògica. A un cotxe no pot sortir de fàbrica si no té una emergència, si no tens uns frens. Bé, la central nuclear aquesta d'Ascó va començar a funcionar sense pla d'emergència. Va ser una reivindicació social que al final va aconseguir un mínim. Ara sí que hi ha un pla d'emergència, però un pla d'emergència que és paper mullat. Perquè, clar, el pla d'emergència es basa sobretot en l'evacuació, en un cas hipotètic d'accident, en l'evacuació de la gent. La gent que viu en aquest entorn. Clar, resulta que aquí les infraestructures de comunicació és impossible que puguin evacuar a tota la gent d'aquí, perquè no s'han gastat un duro en infraestructures. És a dir, aquí hauria d'haver una autovia, hauria d'haver una via de comunicació i una via d'evacuació, a més, potent per poder en poques hores traslladar tota la població fora d'aquí, a dues estacions que hi ha previstes de descontaminació. Una és a Mora, a 20 quilòmetres d'aquí, i l'altra és a Maials. Allí, tota la població d'aquí, que traguessin en un cas hipotètic d'accident, ens haurien de portar ben de pressa cap allà, no sé com, perquè aquí no hi ha ni autobusos ni hi ha res, i allà, en tendes de campanya preparades, en dutxes, ens dutxarien a pressió per traure'ns totes les partícules radioactives, i allí hauríem d'estar en quarantena. Bé, en primer lloc, jo crec que aquí tots sabem, tots som conscients, que si passés mai alguna cosa, no sortiríem d'aquí. Perquè aquí no hi ha les infraestructures, no hi són, per evacuar-nos. Hi ha un perill que es va manifestar, sobretot, fa pocs anys, quan va haver un episodi de fuita de partícules i que se va demostrar que va ser la pròpia central la que va ocultar la informació. Llavors aquí ja passem a un altre nivell d'inseguretat. És que jo, com a ciutadà d'aquí, quina confiança puc tenir amb els tècnics que amaguen la informació? Les partícules, fa uns anys, hi havia equips del Consell de Seguretat Nuclear que anaven buscant, per aquí, per aquesta zona, anaven buscant partícules radioactives. Per tant, jo crec que a part del perill de viure a l'entorn d'una central, també està la desconfiança de la gent, no? en una empresa privada que gestiona una central nuclear i que el seu objectiu és guanyar diners. És guanyar diners, no és vigilar la nostra salut. Bueno, aquí hi ha aquestes dues centrals nuclears. Si continuéssim més amunt, a 2 quilòmetres està la presa de Flix, hi ha la hidroelèctrica de Flix, també que fa electricitat.
una mica més amunt, dins d'aquesta mateixa cubeta, hi ha el pantà de Riba-roja, que també fa llum. Després estem voltats de molins de vent, que també fan llum, fan energia. Després, a Flix, també hi ha un camp solar dels més grans del país. Per tant, el producte interior brut, és a dir, la riquesa energètica que genera aquesta zona, és una de les més altes d'Europa. I, en canvi, la renta per càpita és una de les més baixes. Això, segons els informes anuals que fa Caixa de Catalunya. Cada any hi ha uns informes, i que són publicats. Llavors, aquí, tota l'energia que es genera aquí a l'Ebre, en aquesta part, se'n va tota, evidentment, perquè pugui funcionar la resta de Catalunya. Se'n va cap a Barcelona i les zones industrials de Tarragona. No? Llavors, això és el que ja estem subministrant, gairebé diria jo el 30 o el 40% de tota l'energia del país. Aquestes centrals nuclears, com deia al principi, que les de Lemónit, Cofrentes, que són de la mateixa generació, això va ser, diríem, un pla nuclear molt ambiciós de l'última etapa del govern de la dictadura franquista, però actualment, ja no es construeixen centrals nuclears al país i gairebé a cap lloc del món, no només pels perills que ha demostrat una central nuclear al Japó i a Txernòbil, sinó perquè construir una central nuclear val una barbaritat de milions, i més amb les mesures de seguretat que hi ha actualment, que la gent, que els països, els estats, han optat per d'altres sistemes per produir energia, no? Com podria ser la cogeneració o d'altres sistemes, no? I aquí els molins de vent, bueno, d'altres sistemes. Llavors, les centrals nuclears, teòricament, estan calculades per un temps de vida. 30, em sembla que són 40 anys. Molt bé. Què passa? La central nuclear d'Ascó, aquestes dues, hi ha el grup 1 i el grup 2, em sembla que ja s'havia exhaurit el seu temps de vida, calculat teòricament, i ara el que es fa és allargar aquest temps de vida 10 anys més, i jo crec que això ho allargaran fins que podran. Teòricament, els tècnics calculen que una central nuclear, no sé si són 40 anys o el temps que és, no? Uns 30, 40... Llavors, l'estratègia actual és allargar el temps de vida de les centrals nuclears fins que no hi hagi una alternativa a la llum que subministren les centrals nuclears. Llavors, clar, aquestes centrals nuclears són indústries privades, és a dir, aquí els beneficis que trau la central nuclear, que són molts, perquè són 2.000 megawatts, són uns beneficis privats. En canvi, si hi hagués mai un accident, si hi haguessin pèrdues, com ha passat al Japó, llavors això seria públic. Perquè, bé, ser empresari nuclear és la cosa més rentable que s'ha inventat en els últims 100 anys. Mentre te funciona la indústria, tu, els guanys per tu, però si mai passés algo, o l'evacuació, o hi hagués algun problema, se'n fa càrrec l'Estat. Bueno, això és el xollo del siglo. Exactament, jo sé que això era de Fecsa, però s'ho va vendre en un grup d'empreses elèctriques. Això és ja, ara és d'un grup d'empreses elèctriques, no em facis dir qui són, però són, jo crec que estan ficats tots aquí, una mica al tema nuclear aquest. I és que no sé exactament jo quines empreses són, però totes les que tenen, les que són Endesa, totes, estan totes aquí ficades, tenen ja un tant per cent. Això normalment ho gestiona, és com una agrupació d'empreses, que gestionen la central. Hem de pensar que Ascó, un poble nuclear, era un poble pagès. Llavors, actualment no hi ha ningú que visqui de la pagesia a Ascó. Per tant, tothom viu de la central nuclear. Gairebé tothom.
Per tant, això jo crec que s'ha imposat un sistema de vida diferent al natural que hi havia aquí, o a l'històric. S'ha trencat una cadena històrica de producció d'unes fonts naturals d'aquesta zona, pageses, bàsicament, però també de riu, perquè el gran riu Ebre havia significat una via de portar mercaderies amunt i avall, que això es va truncar, però el riu també és un potencial, no és només la zona, sinó que el riu també és un potencial com a riu. Llavors això es trenca perquè, clar, la central nuclear d'alguna manera monopolitza tota la indústria i tots els llocs de treball. La gent, a poc a poc, pues, evidentment, si estan treballant a la central, pues, evidentment no parlen en contra de la central nuclear. Això és lògic. És a dir, la gent... I jo sé que hi ha molta gent, pues, que a la millor, pues, no ho veuen clar, però és lògic que la gent, pues, no parli tampoc en contra d'allò que li doni el modus vivendi. L'estratègia de les centrals nuclears és comprar les persones. Si tu compres a les persones, per això interessa que hi hagi poca gent, perquè si no són molts bitllets. Clar, si això estigués al costat, 10 quilòmetres a l'entorn, hi hagués una població de 200.000 habitants, doncs clar, en canvi, si hi ha poca gent, els poden col·locar a treballar dins. I clar, els treballadors de la central cobren molts bitllets. Aquesta és la primera estratègia, comprar individualment. Comprar la gent. Llavors, la segona estratègia és els ajuntaments, sobretot l'ajuntament, allà on està instal·lada la central nuclear, doncs els cànons energètics. Els cànons energètics suposen molts bitllets. Llavors, d'aquesta manera, tenen assegurat que aquell ajuntament, doncs, no els hi ficarà cap trava. Hem de pensar, per exemple, que l'Ajuntament d'Ascó, bé, la segona indústria que té més llocs de treball és l'Ajuntament. Primer és la central nuclear, després és l'Ajuntament. Clar, què fa l'Ajuntament en tants bitllets? Pues contractar els que no tenen feina a la central nuclear. Això és una qüestió endogàmica. Mentre la central anirà, pues això s'anirà, diríem, autogestionant. Els bitllets nuclears, pues, van donant la volta. Més enllà d'això no hi ha res més. És a dir, més enllà d'això no hi ha a canvi de és això, és misèria. Estan donant misèria. Això és repartir la misèria, crec jo, Perquè, clar, si la contraprestació, diríem, el reequilibri territorial de tu ser una zona nuclear com aquesta signifiqués per aquesta zona, que sé, pues que hi hagués aquí mateix una autovia gran, i que hi hagués unes instal·lacions, però és que no hi ha res de tot això. No hi ha res, estem abandonats, estem en un cul de sac. Per tant, aquí l'estratègia és comprar a les persones, comprar a les entitats polítiques i punt. L'estratègia francesa, per exemple, França és un dels països més nuclearitzats del món. Quina ha sigut l'estratègia francesa? L'estratègia francesa és comprar a la gent de l'entorn en una cosa, en la llum. És a dir, jo vinc a una zona nuclear de França i tinc una rebaixa de la llum d'un 20, d'un 30, d'un 50, d'un 40%. Per tant, i a França els hi ha funcionat molt bé aquesta estratègia, perquè la gent, bé, no hi ha hagut tanta oposició. Anem a veure, jo no sóc expert nuclear, ni per davant de tot, i jo intentaré sintetitzar el que jo sé, el que he llegit i el que he vist. Un cementeri nuclear, com bé diu la paraula, és un lloc on hi ha unes tombes o uns nínxols on fiquen els residus que genera la central nuclear. Perquè el gran tema de les centrals nuclears, i que és un tema que no està resolt i que probablement és el que preocupa més a nivell global, és el tema dels residus. Llavors,
l'estat espanyol decideix al Congrés que els residus de totes les centrals nuclears del país, sobretot els residus d'alta activitat, els més perillosos, aquells que duren centenars de milers d'anys, han d'anar en unes instal·lacions preparades tècnicament, segures, a on dipositaran aquests residus. Això és així. Llavors, un cementeri nuclear és un lloc a on ha d'anar, diríem, els residus de totes les centrals del país. Bé, què ha passat? Aquí va haver Ascó, va fer la proposta de l'Ajuntament de donar una part del seu terme perquè vingués, se va presentar com a candidata Ascó, l'Ajuntament d'Ascó, com a candidat a fer un cementeri nuclear. Això va generar una forta oposició a Ascó, va ressorgir el fantasma antinuclear, va tornar a ressorgir, però sobretot va ser una oposició molt ferma de tot el territori de l'entorn, no? Perquè d'alguna manera un cementeri de residus nuclears hipoteca el futur d'aquestes contrades. És a dir, si tu vols anar a veranejar, no aniràs al costat d'un cementeri nuclear. Si tu vols fer-te pagès i vols plantar patates, no les plantaràs al costat d'un cementeri nuclear, perquè a part hi ha tota una normativa legal i és evident, i a més actualment en els controls de l'alimentació i de tot que hi ha, és evident que un cementeri nuclear és una cosa que hipoteca no només al lloc concret, sinó a tot l'entorn. Aquí va haver un gran moviment social de tots els pobles i se va aconseguir aturar el projecte del cementeri nuclear. Que el projecte del cementeri nuclear per l'Ajuntament d'Ascó, ells el veien com una continuïtat a les centrals nuclears. És a dir, les centrals nuclears tenen un temps de vida, s'acabarà, però Ascó, continuarem sent nuclears i continuarem vivint de l'àtom en el cementeri. Bueno, això se va aturar. De moment, el tema del macrocementeri nuclear està aturat a tot l'estat espanyol. Hi ha una proposta a València, en algun poble, però de moment està tot aturat. Entre altres coses perquè s'ha qüestionat molt. Aviam, clar, un cementeri nuclear en residus que duren 1.000 anys, 2.000. Clar, això es planteja el problema de on els deixem. Residus que duren a la millor 100.000 anys, que van emitint, que són perillosos. Estem parlant de les barres d'urani que estan gastades i que estan, han d'estar molt controlades. Llavors hi ha el problema de superfície, és a dir, fem el cementeri superfície o el fem en una mina subterrània. Llavors, si el fem a superfície o subterrani, això com ho anunciem a les generacions futures? Perquè clar, les generacions futures han de saber, cada generació, que allí hi ha algo molt perillós. Clar, això planteja uns problemes que la veritat és que jo crec que desborden la nostra capacitat i la nostra perspectiva històrica, fins i tot en quant a en quin tipus de llenguatge s'hauria d'especificar a la porta d'entrada d'una tomba nuclear, quin és la simbologia a utilitzar. Perquè igual ningú sap el que pot passar d'aquí 10.000 anys. I d'aquí 10.000 anys hi ha elements radioactius que encara són perillosos i molt perillosos. I segons el tipus de simbologia que fiques o de llenguatge, igual les generacions futures veuen allò com un gran tresor i resulta que és la seva mort. És a dir, això és un greu problema. Un greu problema de transmissió de la informació del perill. Clar, això se descarta un macro projecte de cementeri nuclear i sembla ser que d'una manera molt picaresca, no, com és el típic del nostre país, sobretot picaresca del gran capitalisme, de les grans multinacionals i sobretot de les multinacionals nuclears, que és la picaresca de poc a poc anar convertint la pròpia central
en un cementeri, en un, és a dir, cada central nuclear serà cementeri. Llavors, aquí s'estalviaran molts diners, perquè teòricament, quan donen la llicència de funcionament d'una central nuclear, hi ha una clàusula que diu, molt bé, vostès, empresa privada que fan anar a la central nuclear durant 40 anys, quan acabi el seu temps de concessió dels 40 anys, han de desmuntar la central nuclear i han de deixar això net. Clar, si converteixen això en cementeri nuclear, els milions que s'estalvien, perquè clar, haurien de desmuntar tot això d'aquí de darrere, i ja on ho ficarien. Per tant, jo crec que és una estratègia molt pícara, però per convertir les pròpies centrals nuclears en mini o en cementeris nuclears adequats als residus que la pròpia central ha generat en el decurs de la seva existència. Sense oblidar, evidentment, que les despeses del manteniment dels residus les pagarem nosaltres. És a dir, les paguem tots. Mentre ja han hagut 40 anys de benefici, va a les butxaques dels privats, de les empreses privades. Però després, la gestió de tot això, som nosaltres els que ho hem de gestionar. Per tant, això jo crec que és una enganyifa, bueno, això és el pelotazo del segle, la indústria nuclear. Jo crec que va ser un fenomen bastant potent, no?, de reacció immediata, va ser una reacció molt immediata quan van anunciar que es feia el cementeri nuclear, de seguida es van fer assemblees a diferents pobles, va ser molt, molt activa la lluita anticementeri, no? I crec que va donar els seus resultats, fins i tot es va contagiar a pobles, a institucions polítiques, és a dir, tots els pobles de l'entorn, hi ha actes del poble, de l'Ajuntament, declarant el terme municipal de Flix, de molts ajuntaments de la zona, zones sense cementeri nuclear, on no estaven en contra del cementeri nuclear. Per tant, jo crec que se va generar un moviment molt interessant d'oposició al cementeri nuclear i es va aconseguir aturar aquesta barbaritat que es volia fer aquí al mateix, al costat de la central nuclear. Bueno, jo crec que es podria fer un restaurant a dalt, a la torre de refrigeració. Dalt jo tinc, ja vull comprar un restaurant. Dalt, veieu el que és dalt de tot? Allà, en una vidriera, i fer un gran restaurant, perquè jo crec que el nostre país, Catalunya, és el tema de la restauració, el tema de la cuina, som punters al món. Llavors, jo crec que aprofitant que tenim la torre de refrigeració, que és aquella d'allà, que sembla molt a la del Simpson, a la de Homer Simpson, s'assembla molt, no ho és, jo vull fer una proposta per fer un gran restaurant a dalt, i el tema restauració aquí funcionaria molt bé. Després tenim el riu, i llavors, bueno, d'allà en un tobogán podríem fer una espècie de portaventura, però aquí a l'Ebre, i deixar les instal·lacions nuclears perquè de nit tot és fosforescent, i fer com una espècie de gran, jo què sé, no? un parc temàtic, perquè evidentment si aquí queden els residus nuclears, aquí la gent marxarà i aquí hi haurà una zona, un perímetre que militarment haurà d'estar controlat, perquè clar, aquí hi haurà residus d'alta activitat, i de la manera com va el món, que no entri ningú i que t'agafi una barreta d'urani per les seues necessitats. És que clar, per tant, aquí el tema jo crec que ho tenim malament per les generacions futures, estic parlant, no? Si no, a no ser que inventin algun sistema perquè tots els residus que genera la central nuclear, pues, jo què sé, pues, inventen un sistema com un microones, eh? Obres el microones, fiques els residus dins, clar, que apretes i els traus i ja no contamina. Vale, ole! O agafen i els envien a la Lluna o a Mart i ho netegen, no? Però de moment no, de moment quedaran aquí, i els edificis, i quedarà tot aquí. Jo no crec que ho desmuntin mai. Aquí hi ha una sèrie de pagesos, sobretot en aquests pobles d'aquí del voltant, de Vinyebre, La Torre, Això és una terra molt fèrtil, les illes al costat del riu, sempre ha sigut molt fèrtil, i llavors
Hi ha gent que, sobretot, no d'Escó, però sí dels dos pobles que queden més enllà, que treballen la terra. I que actualment, o des de fa uns anys, estan ocultant que Clessideres i la fruita és del costat d'una central nuclear. És a dir, la denominació d'origen que fiquen és Lleida. Perquè si fiquessin que és d'aquí no ho compraria ningú. És que té la marinera. Per tant, ja veus tu, ja veieu vosaltres quin és el futur, no? És a dir, aquí jo crec que el model nuclear i el tema nuclear, doncs el que ha fet és carregar-se històricament tot aquest territori, segons la meva manera d'entendre-ho, no? Bueno. Anem a veure, i el Consell de Seguretat Nuclear és l'organisme estatal que ha de vetllar i ha de controlar que aquesta empresa privada, no es passi de la ratlla i, sobretot, que vigili els nivells de radiació del seu entorn. Perquè, clar, l'empresa privada el que vol és guanyar molts calés. Llavors, el Consell de Seguretat Nuclear, teòricament, ha de vetllar perquè els nivells de radiació siguin els correctes. Llavors, jo crec que aquí, a la gent de la zona, oculten informació, no sabrem mai si hi ha hagut mai una punta de radiació, una fuita, no ho sabrem mai. A part, quina és l'afectació? Doncs mira, ara bufe certs, ben de dalt. Doncs si ara hi hagués una fuita, a la zona de dalt de Flix no hi hauria res contaminat, en canvi en altres ja estaríem ja, seríem fosforescents, fosforitos i tot, de tots els colors, perquè l'aire s'emporta la radiació cap aquí baix. Clar, jo crec que no hi ha un control seriós de les radiacions, i si hi és, jo crec que s'ha ficat en evidència moltes vegades. L'últim episodi de fuita radioactiva a Escó va ser escandalós. És a dir, la pròpia central, els tècnics, van ocultar que havien emès partícules a l'exterior. Van rebre multes de tots els organismes internacionals de l'energia atòmica. Què ha passat més enllà d'aquí? No ha passat res. Li han ficat una multa a la central nuclear, però no ha passat res més. I no ha passat res més perquè la zona està comprada per la central nuclear. És a dir, la gent viu de la central nuclear. Per tant, bé, ells ja tenen el seu territori. Ells, jo, quan van venir aquí, pues ja van calcular tants habitants a tants dòlars, perquè això era de la Westinghouse, després ja va passar d'altres empreses, i tot comprat. Però clar, garanties, quina garantia tinc jo amb els controls d'emissions radioactives? Ben poques per l'experiència que tinc jo com a ciutadà d'aquí, eh? L'última cosa, Andreu, preguntem a tothom amb qui parlem, és si en 30 segons podries dir si a partir del que has explicat fins ara, o sigui, de l'experiència aquesta amb la nuclear, Escó viu en democràcia. Escó o el territori en general, és a dir, si la central va ser plebiscitada, si es va demanar l'opinió dels veïns, no. Si la continuació, si el cementiri, vivim en democràcia, sí o no, i per què? No, jo crec que s'ha arribat a un moment de perversió del llenguatge i perversió de la democràcia, no? En si, no? Llavors aquí s'estem vivint, pues, bueno, un caciquisme industrial, un caciquisme atòmic, estem subjectes al territori està subjecte a la central nuclear, això és evident.